Moisès Estigues Quiet és una història de superació personal contada en primera persona per Moisès, un jove de 15 anys que és diagnosticat d'un trastorn de dèficit d'atenció i d'hiperactivitat a 6 anys i s'ha d'enfrontar als límits que suposa aquest trastorn en la seva vida. Per exemple, s'ha d'enfrontar a la falta de concentració per a l'estudi, al problema que té per a controlar l'agressivitat i la impulsivitat, a la dificultat que el trastorn li posa a activitats tan quotidianes com estar-se quiet mentre es vist, mentre dina, mentre fa els deures, mentre juga. A més, Moisès s'enfronta també als problemes típics de la seva edat, de l'etapa per la que passa, que és l'adolescència. Té una certa tendència a buscar l'estabilitat emocional i a l'enamorament, i això li provoca alguns dubtes sobre la família, l'amistat, l'amor, el sexe, que units als dubtes sobre la vocació que té, ja que per un costat vol ser cuiner, però per un altre també li agradaria ser escriptor, doncs tot plegat fa que la seva ment siga un caos al qual intenta posar una mica d'ordre escrivint en un quadern de notes. D'altra banda, Moisès, que pertany a l'ètnia Kamba, originària de Bolívia, és un xiquet adoptat i té una família i una mare una mica peculiars. Això li suposa el rebuig d'un cert tipus de persones i fins i tot l'assetjament d'alguns companys del seu institut. I ell, mitjançant l'escriptura, intenta entendre una mica millor totes aquestes situacions que van passant-li, que no sempre són agradables.